ja són 9 anys de solidaritat. 9 anys en què Eroski, 17, ens junten per donar-nos una mà a Projecte Homo a través d'una campanya que recull l'ànim de moltes i moltes persones que apoyen el Projecte Homo a través d'un gest d'1 euro. 1 euro comprant un quadernat per acalorir, que és obra del dibuixant Feliu Renom, al que també volem agrair la seva col·laboració, i què hem de dir? Pues que estem contents, estem satisfets d'aquesta suma de solidaritat des de Projecte Homo perquè servirà per donar una mà a persones que ho necessiten, una mà a apoyar el tractament d'aquestes persones i també agrair, com cada any, a tots els treballadors d'Eroski que sumen els seus esforços, aquests caixers, aquests responsables de tenda que ens donen una mà i, per tant, gràcies a tots. Sí, ara ja fa 9 anys, aquest any serà el 9è any que feia la campanya en favor del Projecte Homo. No? La veritat és que cada any dic el mateix, no? Però estem molt contents de poder col·laborar amb Projecte Homo perquè a més cada any se venen els 40.000 exemplars del producte que feim, perquè nosaltres pensem que els nostres clients tenen claríssim que el Projecte Homo se mereix aquesta solidaritat, no? Per la feina que fa, tant anys que fa per la nostra societat. No? Aquest any és un quadernet que vendrem per €1 d'un il·lustrador gran Feliu Ramon, que és de llocs emblemàtics de les Illes Balears, no? Perquè els nens puguin tornar a col·laborar.